Joan Monleón ens ha deixat. Avui, a migdia, el monstre mediàtic que va encisar els valencians amb la seua manera de ser, amb la seua manera de fer televisió, ha passat a convertir-se en un mite. Tenia 73 anys. Es va criar als carrers del centre de València, entre l'orxateria de la seua família i l'ambient d'alegria per la vida que envoltava el barri. A veure, una dona realista, i això de dedicar-te al teatre o de fer això, dia, tu fes el que te dona la gana, però a les 7 del matí n'hi ha que obrir l'orxateria i quan tanques l'orxateria fes el que vulguis, fer-ho a treballar. A mitjan anys 70, en solitari i també amb el seu grup de música, Els Pavesos, va saber oferir-nos la seua visió del món amb una aparent despreocupació, amb un somriure. Si contaminació, cobrem València sencera, altos hornos i la Ford estan matant l'albufera, els peixos s'han ofegat i les cotxes ja no venen, per no quedar ja no queden ni pins ni palmeres per a oxigenar. La vida és un disfraç. Un director de banc actua com a director de banc quan està en el banc, però quan estàs a casa, potser és una mala bèstia, o potser és una persona molt bona, i potser és a dir que un metge, jo crec que tot té, pren unes dimensions distintes, no?, en cada lloc. Sí, jo a mi m'agrada la transformació, perquè vius uns personatges. No és veritat, prenda meua, que estan respirant amor? I aquestes llàgrimes tan dolces, que brotant de font tan clara, després de regar la cara, et xorren hasta pels colzes. I quan hi ha granes, ni espolses, ni en tu ves treball major, et farisir el color que per les dos galtes creua. No és veritat, pitjona meua, que estan respirant amor. A més, Monleón va revelar-se com un actor potent, representant tota mena de personatges en més de 20 pel·lícules. Us envia tots a fer la mà i me'n torne a Cuba. A los pies de su santidad, yo, pecador, siéntate a mi lado, don Tolaba, y presta atención. ¿Qué pasa? ¿No pensarás que el único cuerdo aquí eres tú? ¿Yo? No sé. Escucha, te he estado observando y he llegado a dos conclusiones. Que se puede confiar en ti y que necesitas ayuda. El gran moment de Joan Monleón, però, l'eclosió de la seua popularitat arribà de la mà d'esta casa, quan el 1989 rebia l'encàrrec d'inventar i dirigir un show. Jo crec que Monleón no haguera sigut l'artista que era si no haguera sigut la persona que era. Perquè partint de la humanitat, també. A més de la cultura, perquè que sorprenia, a mi em va sorprendre molt és que un llenguatge tan senzill, una manera de ser tan propera, tan familiar, amagara les enciclopèdies valencianes que tenia al cap. Coneixia, era un gran coneixedor de la comunitat valenciana, de les seues tradicions i de la seua gent. Benvinguts. Bueno, ja estem així de nou. I jo diria com fray Luis de León. Decíamos ayer, no diguem res. Avui estem en ese món de Monleón. És molt difícil fer el que feia Joan Monleón. Perquè partint de ser on és els primers temps de televisió valenciana, tots estaven pensant com fèiem la tele, no? I Joan Monleón va arribar en un show, en un món. Es va inventar realment un món. Les moleonetes, la paella, aquelles jaquetes que portava de colors impossibles i de lluentoretes. Apareixia allí en l'escenari, com el volia la gent. Però tot el món, xiquets, grans, menuts. I una altra cosa molt important del show de Joan, era, evidentment era ell, venia la gent del poble, dels pobles. El show de Monleón, quan la gent cridava, moltes voltes sabia qui estava a l'altre costat del telèfon. I deia, tu és Pepita, la del forn, ai, quines coques més bones. Era sorpresiu perquè deies que un pot recordar a la gent, no?
Gràcies a tu. Ja tenim la postal. Atenció, jo sempre recordo de Joan... Jo crec que ell era un gran tímid. I jo una estrella, i a més novato. I quan tropeçàvem era allò de... Hola, Joan, hola, xiu, no sé. Hi havia una relació de dos tímids, no? Per la meva part, tenia un grandíssim respecte cap a la seva trajectòria, cap a el que significava i el que era Joan Montleón, i en els ulls molt oberts a veure què punyetes deprenia. Vaig dependre una cosa fonamental i que avui en dia tots els presentadors, els comunicadors, han de tindre molt present. Naturalitat. Vindrien més programes, concursos de televisió, sainets i més ràdio, on es va convertir en un autèntic confident dels oients. Jo no el recorde pujar el to de veu, imposar-se, podia anar de divo, no? Hi ha molta gent que no arriba ni al terra d'on ell xafava i va superpujada, i ell era una persona com un mes de l'equip, feia equip. Era un humor molt particular. No puc imagine a Joan Montleón, sempre me l'imagine en un somriure, sempre me l'imagine comunicant en el poble, i jo crec que tots el recordarem així, no? En un enorme somriure. Era el Pare Noel de la pantalla. Era un fenomen. El nostre aniversari mereix una gran...